Martínez. Cada sobre nen, no n'hi ha cap. No li hem distribuït ningú. Per la penya, els burrons, i que es porta a terme com sempre i com és habitual. Que respira aquí a la plaça, gent que està contenta, gent que ben segur que no aconsegueix els primers punts. I veiem, doncs, que hi hagi això. El dorsal número... Vamos, vamos! Estàs a Marina, no? Marina, Marina. És Marina, anda a la bola, no? Quatre, quatre! I Marta... Els millors sitians, o sigui, que són la suapa. I és així, ara. No el desconcentrem més, es troben ja jugant amb el marcador manual i continuen, doncs. Ja estem, no? Sí, ja estem. Disponements i ara estan pagant les conseqüències. Recordem-ho, des dels morruts aconsellem fer un bon avui organitzat per als morruts i que proseguiran una sèrie d'actes que seran portant de ben segur una anàlisi implacable del que s'està disputant aquí al recinte. Anem donant la volta, anem a veure com es troba la competició. De ben segur està apassionant. Com... Ah, sí, sí, sí. Vale, vale, vale. Dos a un. Una participació, recordem-ho, limitada a un total de 64 persones.